La meva àvia treballava amb aquesta entitat financera. Mai ens parlava del seu treball. El meu pare, un dia en recordo, que em va dir que era una gran professional i una dona molt lluitadora. Quan ja era molt velleta, recordo que es ficava davant de l'escriptori i treia una caixa de papers de molts noms de molta gent i un munt de retalls de diari. Es passava hores i hores fullejant-los. Encara els conservo. La Comissió Europea recolza les al·legacions de Comissions Obreres en la seva lluita contra la prolongació de la jornada. Comissions Obreres aconsegueix que les entitats preguin mesures contra els riscos psicosocials de la plantilla del sector financer. Comissions Obreres signa un conveni col·lectiu que millorarà els drets del sector financer i frenarà les hores extres fraudulentes. La meva àvia, la sindicalista, com l'anomenaven, va contribuir a canviar les coses. Ella ens recordava que, però no em vaig comprometre només jo, van ser tots els meus companys i companyes que un dia van prendre consciència de que amb les seves decisions podien millorar les coses. Gràcies a ella vaig aprendre que construir el futur està a la nostra mà. La teva decisió compta.